aquest local està en aquests moments cedit a Nova a Precari, ho estava també a baix compartit amb la Fundació Catalunya Estat i també amb la Cooperativa Integral Catalana, després van marxar a Aurea Social, vam quedar gestionant-ho Nova, el van llogar a Precari, vol dir que estàvem en condicions mentre alguna empresa no el llogués. Què va passar? Que hi ha hagut una empresa que ho ha llogat i havíem de marxar. I el dia que ja estàvem a punt d'anar a un lloc que no ens agradava, aquesta nova empresa va dir no, tindrem un lloc allà que el tindrem de magatzem i no el farem servir. I si l'arregleu, i dic, home, si l'arreglem, ells el podran fer servir algunes vegades de formació, que ja no teníem més diners per tenir una sala de formació per 6 vegades a l'any, a canvi que ho arreglem. La diferència de baix és que no vam pagar res d'inversió per arreglar-ho, però sí que havíem de pagar les despeses de llum, aigua, neteja i tot això, que eren substancials. Aquí, a part de l'aigua, neteja i humitat de tal, sí que haurem d'assumir els 12.000 euros que ens ha costat posar en marxa tota aquesta operació. Per això, els que ho havíeu vist, estava destrossat. Vol dir, les instal·lacions arrencades, els lavabos trinxats, tot brut, deixat, mal pintat i mal foturia. Els col·lectius que ja ens estem trobant aquí i els que, com està passant últimament, teniu interès en reunir-vos aquí esporàdicament o permanentment, acabada la sessió d'avui ens hem d'anar trobant i veure com omplim. Ja heu vist a l'entrada un supercalendari, on la idea és que allà reservin, a la web, però allà hi haurà la reserva pública i visible dels dies que estan plens, de manera que un ja dirà, mira, tal dia a la setmana veig que està buit, podríem arribar a un acord per usar-lo per unes reunions periòdiques o per coses puntuals o el que sigui. I ens ha semblat que la forma més adequada de poder celebrar aquesta inauguració d'aquest nou local era convidar a part dels grups d'iniciatives que en l'últim any s'estan trobant aquí habitualment o que estan en vies de trobar-s'hi, però bàsicament iniciatives que s'han estat coent en les parets del pis de sota i que també hi ha una part aquí, amb l'objectiu de donar visibilitat a les diferents coses que entre molts dels altres no les coneixem. Però l'ESEL té una cosa rara que és quan li dones a imprimir... Però és útil això de l'establiment perquè a vegades... Vas a faltar calendari? Vas a faltar calendari? La nova? Sí. Suyan, tu tens l'entrada del calendari, tu tens l'entrada de comunicació de la nova no? Som un equip d'unes 30 persones, 10 d'elles professionals, vol dir que depenen de projectes que s'aconsegueixen o no s'aconsegueixen, per tant això és fluctuant. El pes base és projectes de suport als moviments no violents arreu del món, sigui amb les forces de pau no violentes, que aquí tenim la presidenta, copresidenta, és membre també del Consell de Nova, o bé intervenim bàsicament en suport a moviments no violents de resistència a Palestina, a Iraq, a Líban, a diferents països del nord d'Àfrica i diferents Sudan, etc. Llavors, això és un paquet que quan hi havia suport de l'Agència Catalana, de l'Ajuntament i l'Agència Espanyola, ens ha permès durant 10 anys obrir un camí de cooperació internacional poc habitual, perquè no era assistencial, sinó que era clarament polític i de suport als moviments no violents de llocs de conflicte armats. Ara que totes aquestes agències estan a les últimes, gràcies a un treball ben fet, tenim suport d'agències de Nacions Unides o d'Europa i tal, però tot això sempre amb moltes dificultats. Això és el que ens ha permès, arribar fins aquí. Necessàriament ara això només funcionarà si les persones i els col·lectius també posem recursos i no depenem de les institucions, perquè és contradictori dependre de les institucions per fomentar una ciutadania activa que critica les institucions, però com que això no es fa d'un dia per un altre, per això avui expliquem totes les coses en la màxima claretat. Tenim un pòsit de projectes que necessàriament requereixen d'institucions, perquè és d'un abast brutal de molts diners que es mouen de suport a fora, però el funcionament d'aquí ha de tendir a ser autònom i a organitzar-nos nosaltres a funcionar bé, perquè si no desapareixerem. És que és intencionat, clar. Molt bé. Com ho tenim? De què?
200 quilòmetres. 35 hores. Ja no posa dia, sinó que posa hores. La llista dels noms és o no? No, perquè quedàvem molt extens. Sí. És que clar, nosaltres coneixem les cares de la gent, que no dic de cara a promocions futures, que val la pena posar els noms perquè si inclús busques per Google i tal, el nom no te'l trobarà la foto. Bueno, ja està, seguim. Ciutadania activa què vol dir? El Xavier Mas Llorenç no podia ser avui aquí, és un dels que està participant en un dels grups, el del Seminari d'Estat de Pau, i fa temps m'havia llegit aquest llibre, El cinquè poder, la solidaritat activa, però ara el seu blog es diu El cinquè poder, la ciutadania activa. I entre això i altres coses, un dels eslògans de Nova sempre ha estat això, no? Ciutadania activa vers o per un món habitable per tothom, però a vegades ho diem així i no li donem gaire importància. Us recomano aquest llibre, el teniu allà, amablement ens ha portat alguns exemplars dels pocs que queden, perquè fa un compendi molt bo, està escrit l'any 2004 i fa un compendi de la ciutadania activa a nivell global, ell en diu ciutadania global, i gran part són membres d'aquest moviment poc visible, però que cada vegada està prenent més força. És una ciutadania indignada, però també activada, compromesa, responsable. Jo diria que cerca el bé comú i l'interès general, dos termes que estan quasi en desús, però que, com veurem, gran part de les iniciatives que sortiran aquí, jo crec que totes cerquen l'interès general i el bé comú. Quan un diu voto tal cosa o faig tal cosa o proposo tal llei, no estic pensant en l'interès general i en el bé comú, sinó estic parlant quants vots trauré o quina posició guanyaré, diguem, no? Aquesta perversió de la política és el que jo crec que aquest naixement o renaixement de la ciutadania activa, que s'assembla més a la ciutadania grega i renaixentista que no pas a la ciutadania neoliberal, en què cadascú només mira pel seu interès, no? I ell això ho explica molt bé i crec que és interessant. Ara, també hi ha la ciutadania habitualment no activa, que fins ara era molt majoritària, però estàvem distrets en els interessos privats i els béns privats de quasi tot, no? Però jo crec que aquesta ciutadania, en la qual a vegades també en formem part, però que hi ha gent que hi està instal·lada normalment, és desactivada, impotent, resignada, però que si hi ha propostes engrescadores, transformadores o bé situacions molt greus de crisi, però la gent s'activa. Com ell analitza bé, l'emergència d'un cinquè poder és complementari als tres poders habituals, l'executiu, legislatiu i judicial, nascuts de la Revolució Francesa, que era la resposta al poder absolut del rei. L'invent de tres poders, de Montesquieu i de tota aquesta gent, era per evitar que cap d'ells fessin de contrapoders i que cap d'ells pogués ser absolut o tingués tendència a això. Què passa? Que durant aquests 2 segles han emergit un munt de nous poders que possiblement estan tenint més incidència que els tres poders. Ell parla del quart poder com el que tradicionalment s'ha parlat als mitjans de comunicació de masses, la premsa, que és veritat que a vegades fa de contrapoder quan els altres tres s'adormen, però també a vegades està a favor d'alguns d'aquests poders que la usa per enredar-nos a tots i tenir-nos entretinguts. I per tant passa a ser un nou poder que no sempre el veiem com un contrapoder equilibrador, sinó com un altre poder que s'afegeix en contra de la ciutadania. Jo crec que n'hi ha un altre que jo en dic metapoder, ell d'això no en parla, però jo crec que és el poder econòmic-financer. O sigui, el que al final condiciona els tres poders clàssics de 2 segles, i aquest quart poder de la premsa i els mitjans de comunicació és qui té la pela, qui crea diner, qui dona crèdit i com ho estem veient ara. Les iniciatives que ara presentarem doncs és això, és l'expressió d'una ciutadania formada, informada, responsable, que volem fer política no partidista, sense negar el rol dels partits, però que el que ens aplega precisament és aquesta recerca d'anar més enllà del partidisme. I en el títol també parlava d'emergència. La paraula emergència, com sabem, pot tenir 2 sentits. Un, la d'emergir, de créixer, de sortir a la llum, una realitat latent, però l'altra també la d'urgència, que és un moment adequat. Jo crec que l'emergència de la ciutadania activa és això, és que emergeix una cosa que abans no era visible i que pren força en molts àmbits, però alhora
que és una resposta d'urgència a una situació que els grans poders no estan resolent, sinó que són en gran part causa dels problemes que patim. L'experiència d'aquesta ciutadania activa és el que ens agrada des de Nova, des de fa més de 10 anys, ja 12 o 13, acollir-la, promoure-la, i així com hem estat durant molts anys quasi latents perquè aquests temes no interessaven a ningú i nosaltres estàvem o a Flor de Maig, a Cerdanyola o a Poble Nou, molt difícils d'accedir, des del 15M i amb aquest local i el consens de Barcelona i tot de coses que han passat, hem vist que era el moment de precisament poder compartir no només espais, sinó coneixement, metodologies de participació, de no violència, de totes les coses que havíem anat experimentant i aprenent, temes de transparència i de deliberació i de moltes altres coses. Ni que estem en un context de festa, ens ha semblat que l'horno no està per a bollos i hem d'aprofitar totes les oportunitats per afavorir sinergies i integració i suport de les coses que s'estan fent.